Contes moderns. Avui, la Caputxeta Vermella. Fa molt i molt de temps... Bé, potser no tant. De fet, fa 4 dies. Hi havia un noi molt i molt eixerit a qui tothom anomenava... Oriol! Té, porta aquests papers a casa l'avi Masco. Són els pressupostos de Catalunya. Oiga, el Mascolell? I per què no li envies un e-mail i així m'estalvio el viatge? Perquè això és un conte i no n'hi ha d'e-mail, capsigrany. Vinga, i no t'encantis, que el camí és ple de perills. Té, posa't aquesta caputxeta vermella que ningú et reconeixerà. Au, vinga, va. I la Caputxeta se'n va anar al bosc. No, aquest bosc no. Patim, patam, patum, homes i dones del PP. Patim, patam, patum, no trepitgeu l'oliulet. ¡Ostras! ¡Un llop amb pell de sai! ¡Exacto! Pero me puedes llamar de Guindos. ¿Qué llevas en esa cestita? Ràpid, Oriol! Pensa en una cosa que ningú voldria veure. Fotos del Duran despullat! ¿Fotos de Durán desnudo? ¿Y dónde las llevas? A casa del meu avi! ¿Fotos de Durán desnudo para tu abuelo? Bueno, sí, es que es una mica raro. ¿Seguro que no llevas los presupuestos de la Generalidad? No, uy, no, i ara no, que va, que va. Ui, miri, una autonomia en dèficit. ¿Dónde? I així fou com la Caputxeta va aconseguir fugir del perill i arribar a casa de l'avi Masco. M'ha dat d'un pèl. Avi? Avi! Disculpa el retard, però és que venint cap aquí m'he trobat el terrible de Guindos! Et porto els pressupostos. Sabía que eran los presupuestos. De Guindos! I l'avi Masco! Hòstia! T'has menjat el masculell! Y ahora dame los presupuestos. No! No! No permetré que retallis els pressupostos. Bravo, Artur! ¿Y qué piensas hacer para impedírmelo? Hi haurà retallades, d'acord? Però seran retallades catalanes. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, els pressupostos ja s'han retallat. Però si per què no li envies un e-mail i així m'estalvio el viatge? Seguim. Perquè això és un conte i no hi ha d'e-mail. Capsigrany, vull que portis aquests papers a casa l'avi Masco. Sí. Aquests papers a casa l'avi Masco. Perdó, m'he quedat en blanc.